volen fer públiques també totes aquesta sèrie de propostes i esmenes que hem fet als pressupostos de la Generalitat de cara al 2012, en la que nosaltres, al nostre parer, i la dels grups municipals de totes les poblacions on tenim representació i allà on no tenim dels col·lectius locals que s'han fet a aplicar les seues propostes, entenem que hi ha una sèrie de mancances, de projectes i també d'incompliments per part del Partit Popular que durant moltes legislatures s'havien compromès a dur endavant i que en aquests moments pues, bueno, o estan aturats o s'han quedat sense consignació pressupostària. Abarquen pràcticament totes les àrees, tenim d'infraestructures, de sanitat, d'educació, turisme i benestar. Nosaltres sí que hem fet una relació de prop de 30 esmenes de les poblacions d'ací del Camp de Túria i majoritàriament se centren pues, en les ciutats a millor com Bétera, La Pobla, Llíria, Casinos, Vilamarxant i altres poblacions de la comarca.